Ixa música que acompanyava aquesta esquadra d'esclaus, el diví, que hem de dir que el diví sempre s'acompanya d'un cor infantil i que quan no poden tindre cor infantil solen acompanyar ixa veu dels xiquets, ixes xirimites, o sigui que des d'ací a tots ixos que seguiu aquesta retransmissió i que possiblement dins de molt poquet pugueu gaudir d'aquest espectacle al carrer, doncs fixeu-se en aquest detall que ens van comentar i que em sembla molt bé també dir-ho així en aquest directe. Ara sí, ixa xiqueta que aconsegueix arribar a l'alt d'aquest casteller i que li ho dedica a tota ixa tribuna d'autoritats que també està embocabada a destra, en dels mòbils, fent fotos per a captar un instant que és irrepetible en aquestes entrades del COI 2017.